Les empreses familiars actualment representen el 88% del total a Catalunya i generen un 76% de l'ocupació al país. És per això que hem parlat amb Jordi Tarragona, un assessor d'empreses familiars i professor d'ADE a la Universitat Central de Catalunya, perquè ofereixi recomanacions per afrontar aquesta nova situació. Covid-19 ha suposat una davallada de l'economia amb una profunditat i velocitat com no hem vist mai abans els presents. Aquesta és la dura reflexió que fa un professor d'ADE de la Universitat Central de Catalunya. Jordi Tarragona és també assessor d'empreses familiars i ofereix una sèrie de recomanacions per afrontar aquesta nova situació de crisi. El primer assegura que és mantenir la calma. Què fer en aquests moments? Primer de tot, mantenir la calma. Pensar amb el cap. Planificar i mantindre informats els col·laboradors, els socis, els clients i els proveïdors. El segon que recomana fer és un pla de gestió de tresoreria. Quina tenim? Quina preveiem? Mirem el calendari de pagaments, de cobraments, què podem fer al respecte? Atenció amb donar garanties personals si demanem préstecs. Atenció en posar diner bo sobre diner dolent. També recomana fer un pla de recuperació de vendes i revisar l'estratègia a llarg termini de l'empresa en qüestió. Què haurà canviat amb Covid-19? Amb els competidors, amb els hàbits dels consumidors, amb moltes altres coses. Quins són els escenaris i com correspon el nostre DAFO amb ell, les nostres debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats. Recordem que les crisis també poden significar oportunitats. I recordem que potser no podem evitar el que passa, però segur que podem decidir quina actitud prenem al respecte.